El consum d'alcohol molt moderat inclús és beneficiós per prevenir algunes malalties, com la malaltia cardiovascular, però sí que s'ha vist que en el cas d'alguns càncers el consum d'alcohol mínim inclús pot afavorir-ho. En tot cas, el que sí que hauríem de fer és intentar controlar el consum d'alcohol.